Per primera vegada en 10 anys, els veïnats de Capdepera que no tenien xarxa elèctrica podran sol·licitar subministrament. La Conselleria de Comerç i GES Endesa posen en funcionament una nova subestació elèctrica i línies d'alta i mitjana tensió per donar cobertura als 9.000 clients de la zona. Molts no l'han tinguda fins ara. La nova subestació elèctrica de Capdepera resol una mancança que es remunta a fa 10 anys. El sistema instal·lat el 1997, tot i que preveia que la demanda es duplicaria, no admetia més ampliacions. Va ser l'any 2001 quan l'Ajuntament de Capdepera demanà a GESA que soterràs les línies. Lluny de solucionar el problema, el va endarrerir. Considero que en certa manera, vull dir, se varen perdre 4 anys en el sentit de si se soterra, si no se soterra, si se fa, si no se fa, quan hi havia 3 sentències judicials que deien que la línia d'alta tensió havia de ser aèria, o podria ser aèria perfectament. L'acord final per dur endavant una altra via arriba al 2008 quan sortiren a informació pública les dades per presentar el projecte. Les obres acabaren l'any passat i avui... A la fi, després de 2 anys i alguna més, avui estic molt satisfet de sentir que a partir de ja se poden tornar a sol·licitar que la gent pugui posar en marxa els seus comptadors. Per fer una xarxa d'alta tensió, l'habitual és fer 2 línies en diferents suports. El cas de Capdepera és una excepció al criteri general. Per minimitzar l'impacte ambiental s'ha fet així, i s'ha fet així d'acord amb els ajuntaments. El que té aquest petit risc de que en algunes circumstàncies, si a la línia li cau una descàrrega atmosfèrica d'alta intensitat, se podria produir el disparo simultani de les dues línies. Ara bé, es dona llum de forma satisfactòria a 9.000 persones, 500 d'elles aproximadament seran nous clients. A partir d'avui, Endesa ja envia cartes als clients que tenen peticions de subministrament per poder fer les noves connexions sol·licitades. Moltes finques de Capdepera funcionen amb comptadors d'obres pendents que els adonin l'alta GESA. Són totes les edificacions fetes en els darrers 10 anys, on s'inclouen fins i tot edificis públics pendents d'inaugurar. El barri de Vila-roja és un dels més afectats. Yo llevo aquí 4 años y estamos pues todavía sin contador, digamos. Cada piso no tiene su contador y lo veo que és un rollo. Encara hi ha pisos, sobretot, que encara estan en el comptador d'obra y no se volen cambiar por mor del problema que tienen en GESA. Cuando pones todos los aparatos de casa, se te va. Se apaga la luz.